Este acte que avui fem és, jo crec que el colofó a un treball ben fet de fa molts anys en torno a la ficada en valor del patrimoni cultural de Culla. No és un fet aïllat, no arriba així aquesta exposició o arriba a Catí fruit de la casualitat. Arriba, en primer lloc, perquè aquesta comarca, este territori, és un territori que, sense menysprear a cap altre territori de la nostra comunitat, du a gala l'haver sigut una terra de frontera, l'haver sigut una terra que comparteix espai amb dos regnes veïns, una terra que va rebre, en nom de tota la comunitat valenciana actual, el cristianisme en la Reconquesta i que, per tant, pel fet de ser la primera de les terres o de les comarques que va rebre aquesta influència cristiana, també pot dur a gala ser dels territoris més rics en patrimoni i dels territoris amb una història medieval més consolidada i més forta. Anem a volcar-nos per donar-li el màxim esplendor a aquesta exposició. Anem a volcar-nos per fer passar per ací a quanta més gent millor. Ja anuncio que a partir de primers de gener la Diputació de Castelló va ficar un autobús diari de gent pujant a les seus de Culla i de Catí, de tots els municipis més importants, amb més població de la província, perquè entenem que la millor forma d'enamorar la gent és fer-la vindre i provocar que la gent vinga i que s'impliqui. I que aquesta és la millor manera de que en el boca a boca s'aconseguisca més difusió i que si entre setmana un visita, el més probable és que acabi tentant a la família per a tornar a repetir visita en caps de setmana.